No serà mai més un toro de lídia i tampoc en informat. A més, en acabar la festa no podrà ser sacrificat. Aquestes són les principals modificacions que s'han fet a la baixada del bou de Fornalutx per a que la llei de benestar animal que es va aprovar ahir al Parlament permetés la festa. A partir d'enguany el correbou es farà amb un bou de raça mallorquina que anirà amb un cabestrell. Aquest bou no aniria a fermar per les banyes perquè amb uns informes que ens van presentar des de la conselleria que tenia un sofriment de fermar per les banyes, aniria a fermar amb un cabestrell, el recorregut serà pel més o manco, igual depèn de les característiques de l'animal, si pot fer més o menys. I després, que es bou serà de raça mallorquina, a puresa. Alguns veïnats no estan gaire satisfets amb els canvis. Allò, antigament, per tots els carrers, li posaven una corona a la plaça, jo la primera, quan era nina, tot beníssim. I ara no, ja no poden tenir 10 minuts. Però la majoria, ajuntament inclòs, celebren que la polèmica hagi acabat i que la baixada del bou es pugui seguir fent. Estic conforme de que no es mati el bou, però bueno, que realment no s'ha fet patir mai en aquest animal. Simplement és una festa que dura uns 10 minuts i és el que hi ha. Tampoc estic content en el final de que s'ha arribat a un acord i que realment la festa se pugui seguir fent pel poble. Tots els canvis ja s'aplicaran en el correbou d'enguany el 7 de setembre.